Doncs he triat la Margarita Xirgu perquè per mi és una actriu poc coneguda, encara que hi hagin teatres i hi hagin places que estan al seu nom, però a mi em faltava una mica d'investigació més sobre ella, no? I l'he triat justament per això, perquè crec que és una dona poc coneguda en el món teatral, en el món cultural i en el país, i necessitava investigar una miqueta sobre la seva vida. I la veritat és que he al·lucinat. Una dona que en principi semblava que només feia teatre i feia de tot. Com a mestra, molt involucrada a nivell polític, molt revolucionària, molt feminista, encara que no ho sembli, i una dona admirable, per mi admirable. Doncs mira, el shooting ha sigut molt divertit, el que passa que m'ha tocat la primera i estava molt cansada, però ha sigut divertit, el tracte és meravellós, totes les comissions són molt professionals i m'emporto el tracte de tots vosaltres. És molt bo, per repetir. Sé que no em deixareu, però per repetir. Bé, per mi el procés ha sigut al·lucinant, perquè, com abans comentava la Laia, jo pensava que només era fer una foto i ja està, i no, estava molt equivocada. És treballar sobre una dona, investigar sobre ella, crear totes les comissions, cadascú s'organitzava d'una cosa. El problema aquest any ha sigut la pandèmia, evidentment. Si haguéssim pogut fer reunions presencials, poder hagués hagut una mica més com d'aquí, més de conèixer-nos entre nosaltres, però evidentment amb el tema Covid encara sort que hem tingut internet i ens hem pogut comunicar a partir d'aquí, però la veritat és que és al·lucinant la feinada que s'ha fet i que cadascú té molt clar el que ha de fer. Això em sembla que és una de les coses més xules, no? Que cada comissió té clar quina és la seva feina i això és brutal perquè surti bé.